Algunes curiositats, hi havia molta expectació per veure com anava vestit Leo Messi, si era fidel un any més a Dolce & Gabbana, però no ens ha sorprès. Doncs en l'altre extrem ha anat d'Armani i ha anat bastant discret, ha estat un estil bastant clàssic. La seva dona, Antonella, anava vestida de rosa clara còctel. Bueno, ha estat discretet, ha estat discretet. Smoking clàssic, pajarita, a més hi havia una fotografia que recollia... Que todo el mundo ha ido con pajarita, ¿eh? Sí. No, Carazo, no s'equivoqui. Mire, hi havia una fotografia que recollia els 11 jugadors del FIFPro i només hi havia dos que no duien pajarita i duien corbata, que eren un d'ells, Thiago Silva, corbata amb doble nus, com es porta ara. Los jugadores del Madrid y los jugadores del Barça han ido todos con pajarita. I Andrés Iniesta, que portava encara aquella corbateta guardiolista, que això ja està passat de moda. Algú li hauria de fer saber també. Més coses. Els altres sí que anaven. I Pogba, per cert, espectacular. Ara anem amb el petit Thiago, però sí, anem a l'americana de Paul Pogba, perquè no té preu. No té preu. No sé quin dissenyador és, no ho sé. No, és el Dolce & Gabbana d'aquesta temporada. O sigui, Pogba sí que va vestit de Dolce & Gabbana i a més li trobo més sentit semàntic perquè hi ha una referència aquí francoafricana, no? Sí que sí, l'any passat va ser protagonista del FIT, Cristiano Ronaldo. Aquest any ha estat el petit Thiago, que per cert deu ser molt entremaliatos, deu ser molt mogut, perquè anava amb un trau a la cella, anava amb uns punts a la cella esquerra, però aquí el veiem saludant el seu pare.